La Fundació per a l'Esport i l'Educació de Barcelona i com a conseqüència del seu compromís i voluntat de millora i revisió de les seves metodologies de treball i implementació dels seus programes ha donat un important pas endavant durant el passat curs 2021-2022. Els responsables de l'entitat i del programa han posat en pràctica una nova metodologia en el disseny i avaluació del projecte, una metodologia que sigui flexible i que permeti una avaluació qualitativa, la teoria del canvi. I ho va fer a partir de la formació i tutela inicial del Íñigo Retolaza, un especialista en la teoria i un referent en aquest aspecte a nivell internacional. Es tracta, doncs, d'implicar tots els actors que participen directe o indirectament en el projecte, a infants, a adolescents, a famílies, educadores, educadors, referents dels serveis socials, tècnics d'administració pública, del Pla de Barris i tècnics de la Fundació. Durant el curs es van realitzar diferents tallers que també impliquen diferents fases de desenvolupament del projecte. 1. Revisió i definició de la teoria del canvi. Fomentar hàbits en nens, nenes, adolescents i famílies per atendre les seves necessitats a través de l'esport i de les activitats d'animació sociocultural. 2. Anàlisi de l'ecosistema per tal d'identificar els elements culturals, individuals, relacionals i institucionals del camí vers el canvi desitjat. 3. Establir les condicions que s'han de donar perquè aquest canvi desitjat sigui possible. 4. Consensos sobre les contribucions que cada actor pot realitzar des de la seva esfera d'influència per promoure el canvi desitjat. Al mateix temps, i encara dins de la teoria del canvi, es va realitzar una investigació i acció participativa amb els adolescents per definir el canvi desitjat del projecte, les necessitats pròpies, els principals actors participants, què s'esperava d'ells i les principals contribucions que els mateixos poden fer. Vale. Empieza 1, 2, 3, ya. Que me impide hacer el mal. El fuego es lo que quiero, es lo que me transmite la seguridad para poder hacerlo. Para poder hacerlo. Part important de la implementació del projecte ha estat el diàleg entre els diferents actors per tal de clarificar quines són les prioritats i seleccionar les contribucions que es consideren més importants en el disseny de la ruta del canvi desitjat. Finalment, tot aquest procés ha ajudat per establir i consensuar les principals estratègies a desenvolupar d'ara en endavant entre tots els actors claus que participen en el projecte Temps de Joc.